necessita urgentment un pla de millores. Em refereixo a la pista de hoquei sobre patins de la Clota, una pista que és utilitzada per clubs de la nostra ciutat per la pràctica del hoquei sobre patins i que dels mateixos usuaris és on ens arriben les queixes, queixes de l'estat de manteniment de la pista, dels vestuaris que requereixen una urgentíssima reparació, vestidors que no compten ni amb llum ni amb aigua calenta i quan surt calenta no surt calenta sinó que surt bullint, una pista que no té cap ombra per protegir-se del sol, problemes de seguretat, entre altres motius, per mal estat en el que es troben les tanques. Fins i tot arribem a l'extrem que hi ha únicament un endoll, que a més està lluny de la pista, el que significa que quan han d'endollar els marcadors, perquè els mateixos usuaris han de portar el marcador perquè no en té la pista, doncs això requereix que hagin de portar un allargador, cap espai per seure i per tant això és una gincama de cadires amunt i cadires avall. Els demanem que posin en marxa urgentment un pla de millores d'aquesta pista de hoquei sobre patins de la Clota